Hui, Ecos de Festa, es trasllada a la seu de la Unió Musical Contestana, a Cocentaina, per a entrevistar a Juan Carlos Sempere Bonboí, nascut a Albaida. És professor de piano i professor superior de Pedagogia i Composició i Orquestració pel Conservatori Òscar Esplà d'Alacant. A més, ha cursat el màster en Investigació Musical i actualment està finalitzant el doctorat en Musicologia a la Universitat de Valladolid. És professor d'Harmonia i Fonaments de Composició al Conservatori Joan Cantó d'Alcoi i director de l'Unió Musical Contestana. Entre les seues peces més destacades poden trobar Ain Sebà, Oràculo, Targui, Afarmosem i Baixa el Tuareg, entre altres moltes composicions. Esperem que gaudiu d'aquesta entrevista. Bona vesprada, Juan Carlos. Bona vesprada. La primera pregunta, és un conjunt de preguntes de resposta molt ràpida, i la primera és si coneixes Glissando. Sí. Quines són les característiques que destaques d'aquesta aplicació? La rapidesa en la que pots organitzar qualsevol assaig, qualsevol concert. Molt bé. Defineix ara amb una paraula la música festera. Passió. Eres més de marxa mora o marxa cristiana? Som més de música festera, però si tinc que triar, la marxa mora és el que he desfilat des que he nascut. Si algú haguera de compondre una marxa per a tu, qui t'agradaria que fora? Fica't que és curiós que jo he sigut capità moro en Albaida i vaig tindre la possibilitat de que algú em fera una marxa i clar, a qui li ho dies? No la vaig fer jo, però m'hauria agradat que me l'haguera fet Amando Blanquer. I si té que estar viu, el meu mestre de composició, Joan Enric Canet. Dis-nos ara un pas doble, una marxa moro i una marxa cristiana que més t'agraden. El pas doble, El Capitán. Marxa cristiana, vaig a dir dos. Apòstol Poeta i Templaris d'Albaida. I marxa mora, Tarde d'Abril. Molt bé. Passem ara a les preguntes amb resposta una mica més llarga. Com naix Juan Carlos com a músic? Bé, jo soc d'Albaida, i Albaida és un poble menut. Quan érem xiquets, en un poble com Albaida, sols tenien dos llocs on anar. Els escaus i la música. I tots els pares ens apuntaven ahir, i els meus també ho van fer. I vaig néixer com a músic en el Gamell. Vaig començar a estudiar en el Gamell. El que passa és que jo volia ser pianista, i en aquella època no tenien les escoles que tinguem avui. No tenien professor de piano, i els meus pares em van dur precisament em van treure d'aquesta escola en aquests moments i vaig estudiar llenguatge, l'antic solfeig, en Manolo Boscà, que és per mi també un dels grans de la música festera, en el seu Fusteret, per exemple, i em va donar piano Reme Tormo Belda, una professora d'Albaida. Després vaig anar al Conservatori de Carcaixent, vaig passar al d'Ontinyent i després ja al d'Alacant, que pràcticament ho he fet tot. Però vaig néixer com a músic en el Gamell, en els antics locals. Allí, si conegueu el local, és on s'assajava antigament, que és en els sòtans de lo que avui és el bar. Molt bé. Ara ens podries parlar dels teus referents dins de la música festera? Jo crec que, com a tot compositor, és tot allò que hem escoltat abans, no? I no sols de música festera, hi ha que influir-se també per el llenguatge sinfònic, i tot això va fraguant el teu discurs posterior, no? He pogut veure les altres entrevistes que heu fet, que no volia per no influir-me, però al final les vaig veure, i crec que coincidim prou en que s'hem influït generacionalment, evidentment, d'aquests orígens de la música alcoiana, de la saga de La Porta i tots aquests compositors. Moltes vegades és injust dir noms perquè són tants que quan te'n deixes a un és injust, no? Després vam veure molt de la influència de gent com el mestre Ferrero, com Amando Blanquer, i després cada vegada gent més jove, no? Hi ha els compositors com Joan Enric Canet, com Josep Vicent Igea, Rafa Mullor, ja seguim després José Rafael, Ramon i un llarg etcètera, que a banda de que hem escoltat molt la seva música i evidentment tot allò que t'agrada acaba eixint d'alguna manera en el teu paper, alguns d'ells han sigut
més que influència, i molts d'ells avui són amics meus, perquè fixa't tu que Canet, que ja l'he anomenat, és el meu mestre durant la carrera de composició. És una persona en la que vaig estar 5 anys pràcticament a diari en ell. Aleshores és una persona de la que he après fins fent-me un cafè. I per a mi ha sigut una gran influència. Una altra gran influència és José Rafael Pascual. Per una raó molt senzilla, perquè jo com a pianista desconeixia el món de la banda, i quan va començar ell a donar classes de direcció en l'escola comarcal de la Vall d'Albaida, em vaig apuntar i mai ho vaig fer en un afany de ser director, que ha acabat sent. Ho vaig fer per conèixer el món de la banda. I estic parlant de fa 28 anys, 25 anys, i aquests anys. I per a mi ha sigut un gran referent en tots els aspectes. A part de que com a director em va clavar la direcció en vena, com a compositor també. En aquells anys, quan ens donava classe, eren els anys en què ell va compondre Jessica, Maidó, Cruz Jan, Cavall de Foc. Vas veure germinar aquelles obres, per tant la influència és més que clara. I a les classes, a explicar-me les seves obres, José es portava gent. Va portar precisament a don Amando Blanquer, a qui ens explicarà el Tarder d'Abril, i em vaig enamorar d'aquesta personalitat, a banda de la música. Es va portar al mestre Rafael Alcaraz i es va explicar, per exemple, Paisatges de la Reconquista. I ho recordo com si fos ahir, I va venir també Rafa Mullor, que avui és un gran amic meu i que han sigut companys de feina al Conservatori d'Albaida. I Rafa es va explicar el coll escata i destral i un pas doble que trobe que no és massa conegut i és una joieta, que és José Francesc el Xixonenc. Tot aquest repertori a mi em va influir moltíssim i, per tant, aquests noms. Evidentment, no pots oblidar-te de gent com Egea, que per a mi és un abans i un després en les seues peces, en la música festera i la manera d'entendre-la. O també Ramon García, on hi ha una revolució en el llenguatge. I són gent que, a banda de que m'ha influït, jo sé que d'ací molts anys, si algú escriu un llibre de la història de la música festera, encara que ja n'hi ha, on hi ha ja escrits i estudis que ho pretenen, d'estos jo crec que sí que parlaran, perquè com en tot llenguatge i en tota la història de la música, estudiem aquells que fan evolucionar el nostre llenguatge. I, evidentment, hi ha l'última generació de compositors, que és en la que m'incloc, possiblement molt influïts per un altre tipus de llenguatge, com pugui ser la banda sonora, que és on està tendint pràcticament la majoria de música festera en els últims anys. I, evidentment, són tants els compositors que estan escrivint ara que seria injust nomenar a 2, deixar-se en 3, 4, però bueno, evidentment sempre intentes analitzar aquell compositor pot ser que més producció està tinguent per veure el per què, I al final, tots són influències i és com la vida mateixa, de tot és que influir-te, de tot és que veure i tota influència, si es fa bé, és bona. Genial. Quin lloc ocupa la música festera en la teua vida? Ocupa un paper primordial, perquè jo soc fester des que vaig néixer. Aleshores és una música que dus tan dins que no pots deixar d'estimar-la i per això sent passió per ella. Anys després em convertisc en músic, anys després en músic professional i ara tinc que dirigir-la i també l'escric. S'ha convertit tot en un jo, La música festera és inseparable. Precisament, l'última peça que he entregat és la meva obra número 100 i de 100, 35 són festeres. Per tant, la música festera ocupa un gran lloc en la meva producció i al final va tot el mateix. S'ha convertit en la meva passió, part de la meva faena i, evidentment, tot suma. Com a director de banda,
Quin consell donaries a qualsevol músic que està introduint-se en algun instrument? Que tinguin paciència, que el món de la música és molt bonic, però necessita de que treballes, de que siguis constant. I quan entren a les bandes és quan més paciència es deu de tindre, evidentment, perquè una persona que entrarà a la banda començarà per un segon, un tercer atril, i tindrà que anar pujant poquet a poquet, en la seva faena, en la seva maduresa, que és una cosa molt important, a banda dels estudis, i pràcticament això, i que estudien, perquè els inicis són costosos, però al final és que n'hi ha que estudiar, el treball és el que el dona totes les recompenses. Molt bé, has comentat que eres fester i ara voldríem saber quina diferència hi ha en viure la música festera com a músic i com a fester. És molt difícil per a mi separar-ho, però jo quan estic en la fila moltes vegades intento oblidar-me de que soc músic i altres vegades no, i al final va tota la vegada i em resulta molt difícil. És molt difícil separar el compositor fester o el músic fester del fester músic. Jo de fet dic que les meves marxes, evidentment una de les característiques que tenen és que pensen molt bé aquestes progressions que ens porten al que anomenem en l'argot fester l'arrencar de l'esquadra, perquè soc cap d'esquadra i és un punt de les marxes que el pense moltíssim. I potser el ser fester m'ha donat algunes de les característiques de la meva música. De totes les peces que has compost, de quina et sents més orgullós? Bé, en música festera, perquè si anàrem a altres gèneres, evidentment tens altres. Jo sé que després he escrit moltes més, molt més elaborades, tècnicament millors, però jo em quedaria en Targui, perquè Targui, que està escrita al 2008, la vaig fer precisament per a quan jo vaig ser capità, moro en Albaida, i està dedicat al meu fill, que estava acabat de néixer en aquelles dates. Aleshores és una marxa que m'ompli de records quan sona i m'emociona moltíssim, a dia d'avui encara. I és per això que trobo que, per molt de treball que n'hi hagi moltes marxes darrere, en això n'hi ha més ànima. Parlant de les teues peces, hi ha una que ha sonat aquest any en Alcoi i que ha despertat passions entre el públic i ha sigut a Farmosem. Què ens pots comentar d'aquesta peça? Bé, a Farmosem és una marxa, un pas contrabandista, així el vaig acotar en el seu dia, a la que també li tinc molta estima. Està dedicat a un cosí germà meu, a Rafa Moscardó Sempere, i en l'acrònim de les lletres, a Fares Rafa al revés, Moscardó Sempere Mosem, i és una peça que va complir ja 20 anys. És que no és nova, però he tingut la sort que enguany l'ha desfilat unes quadres de negres en Alcoi i automàticament pareix que la gent que no la coneixia l'ha pogut conèixer. La sort que tens quan t'interpreten en Alcoi en una esquadra especial, perquè és molt curiós que aquesta mateixa peça Alcoi ja la van interpretar a l'any 2009, precisament en el càrrec, en l'Alferes també. I casualitats, estem en el local de la Unió de Cosentaina i van ser ells els que la van tocar en aquell 2009. No és una peça nova, ja com vos estic dient-vos, i la vaig fer per a la primera capitania contrabandista d'Albaida, una vegada refundada la Filà, perquè antigament ja existia el contrabando, es van desfer i gent jove en aquell moment la va refundar, la seva primera capitania la van tindre el 2006 i la vaig dedicar al meu cosí, que és un magnífic cap d'esquadra, i allà està dedicat. I ja vos dic, la sort que t'ho toquen pel carrer Sant Nicolau, en una esquadra. Moltes vegades n'hi ha detalls primordials perquè una marxa faci pum, i això és un d'ells. Pot ser que sigui així. Fixa't que jo sempre he dit que la música festera pareix que no existeixes mentre la teua música no baixa pel carrer Sant Nicolau o es toca en el Palau Comtal de Cosentaina. I això ho he dit jo tota la vida. I fixa't per on, en el meu cas, tinc que corroborar-ho que és així.
Molt bé. Has compost també peces per a ballet. Quina diferència hi ha entre compondre una peça per a ballet i una peça per a desfilar? Diferències a nivell tècnic, a nivell compositiu, a nivell de procés, no n'hi ha. No n'hi ha. Però és cert que el ballet, com a música incidental que és, sí que el permet possiblement treballar amb uns paràmetres que les marxes no permetixen, com treballar en ritmes, diguem, estranys per a poder desfilar, o inclús en compassos que en el llenguatge musical anomenem asimètrics i que, evidentment, són molt difícils de caminar en ells. Bueno, en un ballet pots trobar-los i jo crec que és el gran oblidat de la música festera i tinguem un muntó i és de veres que potser siguin les peces en les que més s'innova des de el que anomenem música festera, perquè sí que tinguem molt presents la marxa mora, la marxa cristiana i el pas doble, però el ballet està ahí, les fanfarres estan ahí i la gran oblidada, la marxa professor, que si no, no sabríem on catalogar-la i quasi totes les nostres festes de moros i cristians estan dedicades a un patró o una patrona. Per tant, la majoria de llocs celebren professons en honor al sant i trobo que és encara la nostra assignatura pendent. Conèixer un poc més aquest subgènere, que és el de la marxa processional, i que una filà no agarra un mèctub o una termea, que són dos autèntiques joies, però per anar darrere de Dolorosos o Cristos crucificats en Setmana Santa, i que no les traguen en les seues festes, que n'hi ha marxes molt adequades per a aquest moment. I li passa un poc com al ballet. Són els grans oblidats, però en el ballet, i incidint en la pregunta, crec que són més, puguem atrevir-se rítmicament, els compositors. Genial. Ara ens agradaria que ens comentares com és el procés de creació d'una peça de música festera des de que reps l'encàrrec fins que s'estrena. Bé, jo trobo que així sí que pot haver molta disparitat entre els distints compositors, perquè cada un té unes maneres, no? A mi, quan m'encarreguen alguna cosa, m'agrada conèixer molt bé el per què estan encarregant-me-la, què peces li agraden a aquesta persona que està encarregant-me això. I això és important. I ja, evidentment, si te l'encarreguen a tu és perquè la teva música els agrada. Que no és lògic que vinguin i que el diguin no, vull una peça perquè m'agraden esta i esta i esta, i el diuen un altre compositor. Això no és gens normal. Per tant, normalment, quan venen a buscar-te, ja saps que sol ser aixina. I sol començar a pensar, i soc una persona que pensa molt les peces. Possiblement després, quan jo ja em fique a escriure, pot ser moltes peces en una setmana les faig, però les tinc pensades, jo què sé, el temps. Soc un compositor que va fraguant les així dins i quan que tinc 10 minuts jo improviso en el piano. I quan aquesta improvisació ja es comença a no ser tan improvisació, perquè ja sona ja quasi sempre el mateix, dius, ja ho tinc, i vaig construint-la en el meu cap, que inclús de vegades es converteix en algo febril, que no deixa dormir, i, en fi, però jo escric d'esta manera. I ja és quan em fica a instrumentar, però ja passa per un procés de conèixer bé el per què m'estan carregant a mi, un procés de maduració dins del meu cap, a partir d'improvisacions que jo vaig buscant i vaig treballant, i després ja simplement és traslladar-la a un paper, i aquest és el procés que jo sol gastar. També és de veres que igual els pareix molt curiós a la gent que no es dedica a compondre, que moltes vegades no comencem les peces per el principi. De vegades sí, però d'altres no. Una de les coses que em van impactar a mi quan començava a estudiar música és, per exemple, tota una marxa del centenari, que la tinguem ja com un clàssic, però quan la va escriure el mestre Blanquer, evidentment, va aparèixer inclús excessivament moderna. I va ser per aquestes dates quan jo el vaig conèixer. I dir, és que maestria, que en el fort final estan sonant-li tots els temes que ha desenvolupat
en tota la marxa li sonen a la vegada. Clar, perquè són autèntics dominadors del contrapunt. I el primer que fan és ese fort final, que conté tots els temes. Després van presentant-nos cada tema per separat i treballen d'aquesta manera. Pues això és una influència per a mi. I moltes vegades escric precisament aquest fort final. O el trio, en algunes peces. Moltes vegades aquest trio on vol representar potser la part més dolça de la marxa, és el primer que escric i a partir d'ahí ja es comença a tindre material per tal de desenvolupar la resta de peça. Genial. Parlant dels actes que comentaves abans, l'entrada de bandes és un dels actes centrals en moltes localitats, on les bandes reben el ben merescut protagonisme. Com a director, què ens pots comentar d'aquest acte? A mi m'encanta. Un acte com l'entrada de bandes on el que verdaderament és important és el músic. I a més, quan té la sort d'anar a llocs on es cuida tant, en alguns llocs n'hi ha concurs, en altres no, però al final que es cuida. Jo, quan dic que es cuida, em referisc a que estan cuidant el músic i que estan respectant-lo i que quan es comença a tocar n'hi ha silenci en el carrer i tots poden escoltar aquest pas doble que està tocant. És meravellós perquè damunt les bandes treballen molt per aquests actes i assagem moltes vegades el que no està escrit per quedar bé. Jo sóc un director que potencia molt el treball abans d'anar al carrer. I els meus músics sempre es dic que possiblement en aquesta entrada de bandes ens ha vist més gent que en tots els concerts que fem en tot l'any dins d'un auditori. Per tant, hi ha que treballar-la i treballant-la i respectant-la des de totes les parts, dignifiquem aquesta música. I ara, ens podries dir alguna cosa sobre els teus futurs projectes? Els meus futurs projectes ara passen per depositar la tesi doctoral, que espero el dia 30 de setembre tindre la depositada, i això em tornarà a permetre escriure el que vulgui, perquè és de veres que no puc, on porta un temps sense poder pensar projectes més enllà dels pocs encàrrecs que he pogut tindre, perquè m'absorbís la totalitat del temps. Però bueno, amb moltes ganes d'acabar aquesta etapa, després de 4 anys estudiant i investigant, i tornem a escriure, que m'apeteix un muntó i em fa falta ja. Genial. I ja per acabar, com a director i compositor, com preveus el futur de la música festera? És difícil intentar preveure on va parar això, però potser si analitzem un poquet on estem ara, igual trobem les bases del que serà el futur. Hi ha molta opinió de que actualment ja no s'escriu com abans, que n'hi ha menys qualitat, no ho sé. Jo crec que no, crec que estem en una època d'aura de la creació de música festera, perquè de fet la majoria de compositors que jo vos he anomenat en este ratet segueixen escrivint. Per tant, està escrivint-se en una qualitat brutal. I tota la gent jove que està escrivint ara, hi ha verdaders talents, a més de gent molt formada en uns llenguatges molt novedosos. El que passa és que està escrivint-se tant que jo crec que ens resulta no difícil, vaig a dir impossible, de cribar tota la creació i que t'arribe, conforme ens han arribat les de fa anys, perquè ja han passat el filtre del temps, i el que estem escrivint ara, aquest filtre encara no l'han passat, evidentment. Ens resulta molt difícil de cribar per la quantitat que està composant-se, però n'hi ha gent fent-ho molt bé. I això són els que es quedaran. Quan es fa un programa d'estos d'ací 50 anys, es tornen a fer entrevistes i parlaran d'aquesta gent, que l'haurà cribat el temps, perquè tot, evidentment, no arribarà. Veient un poc com està escrivint-se ara i les tendències, on jo crec que en alguns casos inclús ha arribat a un punt d'esnovisme gran, i que per la majoria de compositors estem potser tendint a un tipus de discurs o de llenguatge més, diguem, pel·liculero,
i això ens farà, o pot fer sonar igual a la majoria, trobe que avui l'original potser siga involucionar, escriure marxes que sonen clàssic, anar arrere, orquestar com antigament, estudiar l'organologia, travegar i dir per què feien això, aquestes persones. Crec que, com en tota la història de la música clàssica, sempre hi ha èpoques on tornem a mirar el passat i crec que estem a punt d'entrar ahir, en tornar a mirar al passat i que l'espill on mirar-se siguen els compositors que ja tenen, pues, no sé, 50, 100 anys i no mirar el que estem escrivint entre els mateixos companys avui. Molt bé, pues moltes gràcies per les teues paraules. Si t'ha agradat, dona-li m'agrada i subscriviste. I no oblides seguir-nos en @ecosdefesta, tant en TikTok com en Instagram.